Arreu del nostre territori hi trobem construccions que la tradició popular atribueix al diable. Pel que sembla, els dimonis catalans sempre han sigut molt treballadors, tot i que el resultat de la seva feina mai no va ser el que ells s'esperaven, emportar-se alguna ànima innocent al regne de les tenebres. Si fem cas de les llegendes, és clar que de ponts als països catalans, Llucifer en va construir un munt. Certament, són incomptables els ponts del diable que trobem arreu del Principat. En molts casos són obres datades en època romana. La gent que posteriorment va repoblar els territoris en va voler explicar l'origen amb històries fantàstiques. Aquestes llegendes, amb el diable com a protagonista, daten generalment de l'edat mitjana. Cal tenir en compte que, en època medieval, els dimonis, tal com ens explica Johann Huizinga, eren part activa de la societat, eren un element més de la vida quotidiana. En cap cas, hem de creure, penso, que aquestes llegendes es justifiquin per una suposada decadència tecnològica i una incapacitat constructora de la gent de l'edat mitjana, com hem sentit algunes vegades. És absurd creure això d'una societat que ens va portar, per exemple, al romànic i al gòtic. A més, molts ponts del diable estan construïts precisament en aquella època i, immediatament, es va crear al seu voltant la diabòlica llegenda. El relat gairebé sempre és el mateix. Algú, sovint una donzella o un pastor, vol passar a l'altra banda d'un riu o un barranc. Aleshores, el dimoni s'ofereix a construir un pont abans del tren d'alba, a canvi de poder-se emportar la primera ànima que el creui. La qüestió és que mai no ho aconsegueix. A Ceret, a la Catalunya Nord, s'ho van fer venir bé perquè el primer a passar el pont fos un gat negre. A Pineda de Mar, una galleda d'aigua llançada damunt d'un gall va fer que aquest cantés abans d'hora i així el diable va perdre la seva aposta. Aquest episodi es repeteix a Martorell. A Saroca, de Bellera, va ser un monjo qui va fer fugir el dimoni abans no se'n pogués endur cap ànima. A Tarragona hi ha diverses llegendes sobre el seu pont del diable. Expliquen que, igual que a Ceret, un pastor li va donar gat per llebre a un dimoni no gaire espavilat. En aquest cas, va ser una ovella del seu ramat, la pobra bestiola que va tenir el trist privilegi d'estrenar el pont. Una altra versió ens parla de les vicissituds d'un ludòpata que aconsegueix la salvació en l'últim moment gràcies a Déu, mai millor dit. I encara tornem a trobar en una tercera variant un altre gall, que canta abans d'hora i que desbarata els plans del banyut. Però el més curiós de tot plegat és que el pont del diable de Tarragona no és realment cap pont, sinó l'aqüeducte que portava l'aigua des del riu Francolí fins a la ciutat de Tarraco, construït amb tota probabilitat al segle I per l'emperador August. De totes aquestes històries que podem recollir sobre aquests ponts, se'n diu, sens dubte, tenir molta imaginació, sense la qual, diguem de passada, no hauria nascut mai la literatura. Benvolguda imaginació!